L'Opus Sectili es va trobar a la part baixa de Tarragona, en els actuals carrers d'Alguer i de Mallorca, que una zona que a l'antiguitat estava propera a una porta principal. Aquest paviment formaria part de la decoració d'una habitació d'una d'aquestes cases, normalment d'un cert nivell i d'un cert prestigi. Aquest tipus de paviments, que són paviments pròpiament d'època romana, o sigui, es van originar en època romana, estan formats per fragments de pedra. Normalment són fragments del que diem màrmora, que són pedres de color i policromades, i són la tipologia de paviment més ric que hi havia en època romana i més apreciat, perquè la majoria d'ells s'utilitzen pedres que venen d'importació, són pedreres imperials però venen d'importació. Té el valor afegit de la raresa, que no és habitual, i té un altre valor afegit, que és l'estat de conservació, que també, dins del que cap esperar d'una peça d'aquesta antiguitat, és relativament bo. Una vegada extret de l'excavació, es van fer uns encassats i es va extreure només amb les peces de marbre, sense els estrats originals que es van quedar in situ i no es conserven, i es va recol·locar sobre un nou suport de guix. El guix és un suport que no era el seu original era un morter de calç, i a part no es va fer una neteja molt aprofundida. Per tant, totes aquestes peces de màrmora que formen aquest sectile presentaven encara restes de terra entremig d'elles. Van plantejar de desmuntar-la novament, de desmuntar-la d'aquest suport dels anys 90 de guix i plantejar un nou suport. I el que hem fet és treballar una mica d'aquesta manera que treballaven els artesans a l'antiguitat. Hem ficat totes les peces de cap per avall, que l'envers estigui tocant en una taula de vidre, i hem escanejat amb un laser escàner tot el revers per tenir un núvol de punts exactament de totes les formes del revers, que eren molt diverses. I vam començar un nou puzzle d'aquestes peces, perquè ens vam donar compte que entre l'extracció i el nou muntatge hi havia alguns errors. Vam recuperar també tota la documentació antiga del moment que es va excavar i vam haver de recol·locar alguna peça. Es va ajustar aquest puzzle. El que hem vist és que hi ha moltes marques de tall dels artesans i, per tant, hi ha una informació encara molt valuosa per saber com es treballaven aquest tipus de peces, com es treballaven els tallers d'artesans que feien aquest tipus de pedra, perquè nosaltres no volíem hipotecar futurs estudis de la peça, no volíem que aquestes petites peces estiguessin fixes en el nou suport, sinó que es poguessin estudiar en qualsevol moment, perquè creiem que en cadascuna d'elles hi ha encara molta informació. I, per tant, es van plantejar de fer un suport mòbil, que les peces es poguessin desmuntar en qualsevol moment amb uns blocs de poliuretà de densitat, amb unes densitats que vam estudiar molt el gramatge, vam fresar-los. Aquests suports, que eren uns suports quadrats, finalment van acabar tenint la mida i la forma de totes les peces pel seu revers. Pictòricament hem creat una visió de morter, o sigui que els nous suports sembla que els fragments de marbre estiguin sobre el seu suport original. Hem aconseguit solucionar aquests 3 últims passos d'un procés de conservació: la reintegració volumètrica, cromàtica i un nou suport per a les peces.